dels llibres més venuts, segons ens han dit tots els llibreters ja. Sí, bueno, sí, però aquestes coses, home, sí, no m'ho queix gens, no? Però és molt curiós que quan saben un llibre, quan un llibre saben molt, mai saps per què saben. Sempre hi ha molt de fets extraliteraris, no saben molt un llibre perquè és un gran llibre, saben per la suma d'una petita quantitat de coses que s'ajunten. Ens pot explicar molt breument la sinopsi del llibre? És molt mal de fer per a mi explicar aquesta sinopsi del llibre perquè és un llibre molt coral, amb moltes històries que se creuen unes amb les altres. Hi ha un taló de fons, diguem que els temps actuals la corrupció molt bé per tots els desànims de la societat, que veu que ha assolit un grau de degradació brutal i sou incapaç de remuntar-ho. Això seria, diguem-ne, el taló de fons, i d'altra banda, mentrestant, la vida transcorre igual, gent que s'enamora, gent que se desenamora, i això és més o manco una miqueta. Quin llibre s'ha comprat en Frontera el dia de Sant Jordi? M'he comprat un llibre d'en Pep Toni Grimalt. En Pep Toni Grimalt són de Vidres de Sants, que se cerca serà una meravella. I també un d'en Climent Cornell sobre Pau.